química i el tabac. El tabac és una droga recreativa legal produïda, entre altres coses, amb diverses espècies del gènere nicotiana, que contenen nicotina, tot i que una gran part de la nicotina d'aquest producte és afegida artificialment. Hi ha moltes proves que apunten que és fortament addictiva i, segons l'OMS, és la causa més gran de mortalitat mundial. El tabac està compost d'amoníac, arsènic, butà, cadmi, pintura, Nicotina, monòxid de carboni, metanol, sucre i alquitrà. Efectes respiratoris del tabac. El fum del tabac té nombrosos efectes adversos sobre l'aparell respiratori. Afecta tant a l'estructura com a la funció de la via aèria i perifèrica, alternant també el sistema autoimmuni del pulmó. El tabac afavoreix el desenvolupament i presència de simptomatologia respiratòria inespecífica, com tos crònica, entre altres. Aquests símptomes disminueixen i fins i tot desapareixen al deixar de fumar. Els efectes cardiovasculars del tabac. Les malalties cardiovasculars són la primera causa de mortalitat als països industrialitzats, incloent-hi Espanya, on 3 de cada 10 morts es deuen a aquestes malalties. Els efectes en la salut cardiovascular apareixen de seguida al començar a fumar i són també els primers en desaparèixer al deixar-ho. S'estima que per cada 10 cigarretes que es fumen en un dia, el risc de mort per malaltia cardíaca augmenta un 18% en homes i un 31% en dones. Efectes psicològics del tabac. La nicotina s'enllaça amb múltiples receptors en les cèl·lules nervioses de la dopamina o les neurones, per activar les neurones. Així comença la resposta que condueix a les sensacions de plaer i recompensa i, finalment, a l'addicció. Un altre dels efectes coneguts del tabac és que disminueix l'apetit. Beneficis al deixar de fumar. 20 minuts després de l'última cigarreta, la pressió arterial i la freqüència cardíaca es recuperen. 8 hores després de deixar de fumar, el monòxid de carboni i l'oxigen a la sang es normalitzen. 24 hores després de deixar de fumar, disminueix el risc d'un atac al cor. 38 hores després de fumar, millora el gust i l'olfacte. 72 hores després de deixar de fumar, els bronquis es relaxen i la capacitat respiratòria millora. De mig mes fins a 3 mesos millora la circulació i és més fàcil caminar. Un any després, el risc d'infart cardíac o cerebral és quasi igual a no haver fumat. 5 anys després disminueix el risc a patir càncer pulmonar. Així que ja saps. No hi ha res per seguir amb aquest hàbit.